de la Rosa i de la Flama. Bartomeu Rosselló Pòrcel, 1931-1937. Per què 1931-1937? Perquè aquest és el període que cobreix els documents que presentam a l'Espai Mallorca a una exposició que es farà des del 5 de desembre fins al 2 de febrer. És una exposició temàtica en el qual tractarem els aspectes cívics d'en Rosselló Pòrcel. No és aquell Rosselló Pòrcel poeta, aquest jove poeta, sinó que és el jove poeta, el jove Rosselló estudiant, que estava amb els amics discutint, xerrant, explicant, enviant cartes, en el qual en algun d'ells hi ha fragments que seran precisament els que penjarem de les parets d'Espai Mallorca. Espero que sigui una sorpresa per les persones que s'atraquin a veure-la, perquè descobriran precisament i s'enduran moltes sorpreses, ja alguna sorpresa realment de les frases, d'aquell discurs que tenia en Rosselló Pòrcel, diria jo, més que d'esquerres, idealista.